Bon dia a tothom. Degut al problema tan important que tenim en aquests moments socialment i també a nivell sanitari del coronavirus, m'han demanat si podia fer-vos una càpsula que parlés sobre l'elaboració dels dols i el dol pròpiament dit. Com a persona, com a professional sanitari i també com a formadora, i degut a aquest moment convuls i de dolor emocional que estem vivint, crec oportú compartir algunes de les pautes que poden ajudar en l'elaboració del dol i de les pèrdues que s'estan donant dia rere dia en molts àmbits de les nostres vides. No només parlem de la mort, sinó també parlem de la feina, del confinament, de les pèrdues en general i sobretot la dels éssers estimats. No cal dir que en les nostres vides, igual que en la nostra societat, que no està gens avesada ni educada en la pèrdua, en el dol i molt menys en parlar de la mort, aquesta situació ha requerit i requereix de nous canvis i d'extreure la fortalesa i la capacitat de resiliència que tothom té i que ara es posa a prova de manera constant. Elaborar dols sempre és difícil, però cal fer-ho. Cal fer-ho per poder no només mirar endavant, sinó que això formi part del creixement personal i de l'enriquiment com a persones. A vegades aquest procés ja és prou complex en situacions de normalitat. Doncs com afrontar-ho ara que no existeix la normalitat? Tots sabem que ens hem de morir, però no pensem com ens agradaria morir, perquè això espanta molt. La societat ens ajuda a fugir-ne perquè normalment es potencia la bellesa, la vida eterna i estar sempre joves. I ni es tracta ni s'educa amb naturalitat. S'hi passa una mica per puntetes. Avui la majoria de morts es donen en els hospitals, en les residències. Els professionals sanitaris que estan amb el pacient són els primers que informen i que poden ajudar. El pacient, degut a la situació actual, mor sol. La família no hi pot ser i això desencadena en els familiars directes respostes que poden ser de tipus emocional, físic i psíquic molt fortes. I com no, també pels professionals sanitaris, que es veuen avesats a conviure de manera constant amb el dolor, la por, la solitud i la mort. El dol és un procés únic, irrepetible i dinàmic, caracteritzat per una variabilitat interpersonal i temporal, en el que les seves reaccions estan condicionades per la personalitat, per la situació biogràfica, per la cultura de la persona en dol. La por a la mort és una por universal, compartida per les diferents cultures i religions i que s'han vistes abocades a elaborar diferents rituals i graus de negació. La mort és especialment difícil d'entendre en aquesta societat nostra, urbana, consumista, que fomenta la il·lusió de que viurem molts anys i porta a la necessitat de negar la seva realitat. Quines podrien ser les definicions més importants? Doncs la del dol. El dol és el dolorós procés normal d'elaboració d'una pèrdua amb tendència a l'adaptació i a l'harmonització de la nostra situació interna i externa enfront a una nova realitat. L'elaboració del dol, doncs, significa posar-nos en contacte amb el buit de la pèrdua, valorar-ne la importància i suportar el sofriment i la frustració que comporta l'absència. És a dir, són aquells símptomes físics, pensaments, emocions, sentiments i conductes que es produeixen davant de l'anticipació o la pèrdua real d'una persona, d'una situació o d'una cosa estimada. Tot i que normalment parlem del dol en el context de la mort, d'un ésser estimat, és interessant assenyalar que podem observar-ne reaccions emocionals funcionalment similars
en diferents situacions, com pot ser per una minusvalua, és a dir, la pèrdua o l'extirpació d'una part del nostre cos, per la pèrdua de la feina, la pèrdua de la pròpia autonomia, de la llibertat en aquest moment degut a aquest gran confinament, la pèrdua de la xarxa social o familiar, la mort d'un animal domèstic, després d'una catàstrofe, d'un atemptat, o amb d'altres tipus de pèrdua que comporten un reajustament i una adaptació a un munt de significats que es transforma amb aquesta pèrdua. Són el que anomenaríem els dols visibles, obscurs o invisibles. Una de les característiques, doncs, principals de la pèrdua d'un ésser estimat és que és irreparable i irreversible i que provoca un sentiment d'indefensió en el cuidador primari que pot arribar a ser total, sobretot en el moment actual que estem vivint. Els processos psicològics del dol, com a processos adaptatius, serveixen per mantenir la integritat biopsicosocial de l'individu dins del microgrup i d'una societat determinada. Els processos de dol han d'entendre's com les reaccions de l'ésser humà davant la pèrdua, reaccions orientades sobretot a evitar les repercussions negatives de les pèrdues. Això ho farem integrant la pèrdua que hem sofert i preparant-nos per les futures. Això facilitarà canvis en l'organització psicològica, social i inclús neuroendocrinoimmunitària de l'ésser humà. No tothom experimenta el mateix, ni cal esperar que sigui així. El sentiment de pèrdua estarà present, però el sentiment de pena anirà variant al llarg del temps. Cal recordar que les conseqüències d'un dol no resolt poden afectar tota la vida. Per tant, el dol és el sofriment emocional que sentim davant d'una pèrdua. És una resposta totalment natural, motivada pel canvi brusc que experimentem en les nostres vides, per la constatació de que la vida és fràgil, per la sensació de desolació i de buit. Quan experimentem una pèrdua, ens hem d'adaptar a una situació nova i especialment complicada. No hi ha maneres correctes ni incorrectes d'afrontar el dol, però el que sí que hi ha són mecanismes que ens poden servir per portar millor aquesta etapa. Anem a veure les etapes del dol. Mireu, diferents autors, entre ells la doctora Elisabeth Kubler-Ross, ens parla de les fases o etapes per les que passem fins a elaborar un dol de forma saludable. Avui només les anomenarem, doncs jo crec que és molt més important poder donar mecanismes de resposta per poder millorar la situació actual de desbordament emocional que estem vivint. La doctora Kubler-Ross ens parla de les diverses etapes del dol com a 5 etapes fonamentals. La negació, que és la pèrdua en un intent d'autoprotecció contra el dolor i el sofriment, és una forma de fuga. És quan el cap ens diu hi ha un error, no pot ser que això em passi a mi, estic somiant. Passem després a una següent fase, que seria la d'ira, on s'està desbordat per les emocions, capturat pels aspectes més primaris, sense poder-nos connectar en el dolor emocional. Aquí tenim enuig, tenim fúria, tenim ràbia, es crida, es plora. Quan acabem aquesta etapa, entrem en la fase de negociació. Aquesta és una denotativa per negociar a temps. És una conducta regressiva, demanant temps a canvi de bon comportament. Normalment són pactes secrets que no s'expliquen,
Són aquells pactes com si no em troben res en el pulmó, deixaré de fumar i no tornaré a fer-ho mai més. Difícil. Després passem a la fase de depressió. És l'etapa més dolorosa. És l'etapa on es mostra la desolació, on s'expressa la veritable tristesa. És l'etapa més temuda, tant que el que pretén és endarrerir i retardar al màxim les etapes anteriors. Apareix aquí el fantasma de la soledat, dels espais que han quedat buits. La depressió apareix quan sóc incapaç de transformar la emoció en una acció. És un procés de preparació davant de la possibilitat de la pròpia mort. Finalment, arribarem a l'etapa de l'acceptació. Aquí l'acceptació comença quan s'ha tingut el temps necessari per superar les fases anteriors. La persona ha treballat amb la mort a través de l'ansietat, de la còlera i ha resolt els assumptes incomplerts. A aquesta etapa s'hi sol arribar dèbil, cansat i, en cert sentit, anestesiat afectivament. El dol el podem considerar com una possibilitat de maduració que fa que l'ésser humà surti d'aquest procés amb més maduresa i amb major creixement personal, ja que ensenya a acceptar allò que ja no hi és, per tant, el vincle entre la pèrdua i l'adquisició. O també pot ser un risc de convertir-lo en un dol patològic o crònic, que seria un dol incomplert o mal elaborat i que moltes vegades necessita de l'ajut de la psicologia o de la psiquiatria. Parlem també una mica del dol en els nens. Mireu, estem vivint en una societat on no estem familiaritzats amb la mort i explicar aquesta realitat a un infant pot ser molt complicat, sobretot si no es tracta des de la sinceritat i l'emoció. I molt més en aquests moments on ni tan sols podem acomiadar-nos de les persones que més estimem. És important crear un suport emocional a casa, que l'ajudi a expressar les emocions com poden ser la tristor, la ràbia i, per què no, els sentiments de culpa. Quines podrien ser algunes de les pautes per als nens per poder elaborar bé aquest procés? Sigueu honestos. Pel que fa a la mort, sobretot parleu amb ells de forma simple i directa. Permeteu que facin les preguntes que vulguin. Podeu dir-los: voleu preguntar alguna cosa? Com et sents? No utilitzeu mai indirectes. No parleu amb els nens utilitzant termes com s'ha dormit, ha marxat de viatge. Heu de reforçar la irreversibilitat de la mort i no donar falses expectatives de retorn. Els hi heu d'explicar que la persona que ha mort no volia morir-se, però que no podem escollir quan això succeeix. Ajudar el nen o la nena a expressar els seus pensaments i sentiments, parlar amb ells sobre el que pensen i el que senten de la mort. Cal estar alerta sobre les diferents maneres no verbals de manifestar els seus sentiments, que poden ser en forma de malson, de conductes regressives. Cal estar atents a les seves emocions i, sobretot, recordar la persona difunta. Oferir-li amor i seguretat contínuament. Hem d'estar presents, disponibles. No el podem protegir dels sentiments dolorosos, però els podem ajudar amb molt d'afecte. No oculteu el dolor als nens. Si compartim amb ells el nostre dolor, estem donant permís al nen per fer-ho també. Cal tenir en compte que les expressions emocionals
dels adolescents en relació amb els adults són força diferents, especialment pel que fa a la intensitat. En el cas dels adolescents poden aparèixer sentiments de desemparament i d'abandó i es poden sentir aïllats. Cal respectar el temps i l'espai dels fills adolescents, no envair-lo, però intenteu trobar sempre espais de diàleg. Cal evitar que se sentin sols, que no sentin que formen part de tot aquest procés. I cal explicar que no renunciem al comiat, sinó que l'ajornem. El Covid-19 ha fet que aquest confinament no ens permeti realitzar el dol de manera conjunta i no puguem fer un comiat al que estem acostumats. Però de totes maneres cal explicar-los que el comiat es pot fer igualment, fent alguna cosa simbòlica a la mateixa hora, encara que sigui a distància, però d'alguna manera sempre sentint-nos que estem acompanyats. Ara us voldria explicar quines podrien ser les maneres d'ajudar a un nen i a un adolescent a elaborar el dol. Podrien ser, doncs, algunes activitats com fer un llibre de records, que sigui decorat amb fotos, escrivint pensaments i emocions, elaborar un CD amb música i cançons especials, plantar un arbre quan es pugui, fer una escultura i ubicar-la en un lloc especial com a tribut, fer un cofre de tresors amb objectes significatius de la persona difunta, llegir contes sobre la pèrdua, escriure un diari d'emocions, animar-lo que expressi allò que sent, allò que està pensant, permetre que participi escrivint una carta, fent un dibuix, col·locant una joguina, un objecte personal en un lloc bonic que s'hagi escollit de la casa. I cal sentir que és important aprendre a acceptar allò que no depèn de nosaltres. No podem controlar ni podem evitar. Però també suposa reconèixer que podem escollir la nostra actitud interna davant l'inesperat o l'inevitable. El que és important és que sigui la pròpia persona que ha patit la pèrdua qui expressi allò que sent i allò que vol. Cal viure en el moment present, sense instal·lar-nos en el passat ni intentar preveure el futur, sempre incert. Això no ajuda i, a més, pot ser causa de molt dolor. Cal acomiadar-nos intentant escriure una carta, fent un ritual conjuntament amb altres familiars o amics, encara que sigui a través d'una videotrucada. Els rituals tenen una funció simbòlica que ajuda a donar sentit a tot el que està passant. Potser no podem enterrar el fèretre, però podem inventar algun altre ritual. Durant uns dies podem buscar algun espai i una hora concreta per poder dedicar el nostre pensament a la persona que ha mort. Fer expressió del dolor, manifestar les emocions, donar-nos permís per sentir i expressar. I cuidar-nos. Cuidar tant l'alimentació com el descans, com els pensaments positius. La persona que ha mort no voldria que estiguéssim malament. Sentir-nos agraïts per haver compartit un temps amb la persona estimada, per haver-la conegut. Aprendre a desprendre'ns, no aferrar-nos a les coses. Viure en el moment present. Aprendre a meditar. És important mantenir el silenci interior. Lluitar per desenvolupar el nostre projecte de vida. Elaborar les pèrdues forma part del procés d'aprenentatge de l'ésser humà. Ningú no ho pot fer per un altre. Aprendre a continuar caminant, encara que ens faci mal, és important. Confiar. Confiar en la vida,
perquè sempre ens ofereix infinitat de possibilitats. Confiar en que trobarem la manera de sortir-ne i que podrem avançar sempre de manera positiva. I per últim, estimar. L'amor és, en definitiva, allà on es fixa la nostra mirada quan la mort està propera. Donar amor i aprendre a rebre'l és el més valuós que tenim. Per acabar, i desitjant que aquesta petita càpsula us pugui ser útil, us anomenaré una pregària que fan servir a l'Associació d'Alcohòlics Anònims. Concedeix-me, Senyor, la serenitat per acceptar allò que no puc canviar, la valentia per canviar allò que puc canviar i la saviesa per poder distingir entre una cosa i l'altra. Moltes gràcies.